La Societat Espanyola de Cardiologia ha distingit l'Hospital de Figueres amb el segell sec excel·lent en la categoria d'insuficiència cardíaca. En total, s'han reconegut 37 centres de tot Espanya. És una unitat dintre del servei de cardiologia, que al seu torn forma part del servei de medicina interna i que dona servei específicament als pacients amb insuficiència cardíaca de la comarca de l'Alt Empordà. Tot va sorgir arrel de fa 4 anys d'una elaboració d'una ruta assistencial sol·licitat pel CatSalut sobre el circuit que havien de seguir els pacients amb insuficiència cardíaca. Això ens ho van fer liderar els cardiòlegs i d'aquí va sorgir la motivació per generar una unitat en la qual convergissin tots els pacients de la comarca i que tinguessin un metge responsable que coordinés tots els diagnòstics, tractaments i processos que portés a cap aquest pacient en l'entorn de la insuficiència cardíaca. Un 50% dels ingressos a l'Hospital de Figueres són per insuficiència cardíaca. I en aquests moments la insuficiència cardíaca és un 23% de la patologia en el pacient ancià, amb una morbilitat més elevada que molts càncers, que fins i tot el càncer de pulmó. Un 50% dels ingressos hospitalaris a l'Hospital de Figueres són per insuficiència cardíaca, per diverses causes, perquè hem d'entendre que la insuficiència cardíaca no és una malaltia, sinó que és una síndrome en la qual convergeixen diferents patologies habitualment de cor, tot i que el pulmó a vegades també ajuda a descompensar el pacient amb insuficiència cardíaca. Aleshores, és un ventall molt ampli. L'Hospital de Figueres és l'únic centre comarcal gironí reconegut amb l'estàndard de qualitat SEC excel·lent.